Mi abuelo fue un llaurón, mi abuelo fue un llaurón. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat, prometen ser... Bon dia, bona vespra, visca la vida i el bio. Durant segles, llaurar la terra ha sigut quasi un reflex en agricultura. El camp s'havia de girar, remoure, deixar net. Una terra ben llaurada era el signe d'un bon agricultor. Amb l'arribada de la mecanització al segle XX, aquest gest ancestral es va intensificar encara més. Els tractors van substituir els animals de tir, les arades es van fer més grans, més pesades i, sobretot, el treball del sol es van fer cada vegada més profund. La lògica semblava simple. Com més profund remous la terra, millor prepares el camp. Però, des de fa unes dècades, aquesta idea comença a posar-se en dubte. A Vadeví parlem sovint del sol bio, perquè sota els nostres peus hi ha un univers que no veiem. En una simple grapada de terra podem viure milers de milions d'organismes, bacteris, fongs, llevats, protozous o insectes microscòpics. És el que avui s'anomena el microbioma del sol. Tot aquest món invisible treballa sense parar. Descompon la matèria orgànica, transforma els nutrients, crea agregats de terra i construeix l'estructura mateixa del sol. En realitat, són aquests organismes els que fabriquen la fertilitat. Quan llaurem profundament, aquest sistema es trenca. Les capes del sol es barregen, els filaments dels fongs es trenquen. La matèria orgànica entra en contacte sobtat amb l'oxigen i s'oxida massa ràpid. Al principi, el resultat pot semblar positiu. La terra queda esponjosa i fàcil de treballar, però és un efecte de curta durada. Amb el temps, el sol perd estructura, perd vida i fertilitat. Els agrònoms Claude i Lydia Bourguignon ho expliquen d'una manera molt clara. Un sol no és simple suport per a les plantes. És un organisme viu, extremadament complex. I quan aquest organisme es degrada, les conseqüències apareixen ràpidament. Un sol pobre en matèria orgànica reté menys aigua. Quan plou fort, l'aigua no penetra bé i comença a córrer per la superfície arrossegant argiles i limons. És així com apareixen les famoses colades de fang que veiem de tant en tant després de tempestes. No és un fenomen natural inevitable. Sovint és el símptoma d'un sol degradat. Però això no vol dir que llaurar siga sempre un error. En alguns casos pot tindre sentit. Per exemple, quan es recupera una parcel·la abandonada durant anys, una antiga friche agrícola, una zona invadida per la vegetació. Un treball superficial pot ajudar a netejar la capa superior i tornar a posar la terra en producció. El problema apareix quan el treball profund del sol es converteix en una rutina sistemàtica. Cada vegada més viticultors intenten reduir aquest tipus d'intervencions. Alguns prefereixen limitar-se a un treball molt superficial, només per controlar la vegetació espontània. D'altres han anat encara més lluny i han recuperat una pràctica antiga.
la tracció animal. No és una qüestió romàntica ni folclòrica. Un cavall pesa molt menys que un tractor i, sobretot, distribueix el pes de manera molt diferent. Això significa menys compactació del sol. El treball també és més delicat i menys profund. La compactació és un altre gran problema de l'agricultura moderna. Les màquines actuals poden pesar diverses tones. A força de passar i repassar pels mateixos carrers de la vinya, acaben comprimint la terra fins a formar capes dures, quasi impermeables. Quan el sol es compacta, l'aire circula malament, l'aigua penetra pitjor i tota la vida subterrània es veu afectada. Però, per això, molts viticultors busquen alternatives. Una de les pràctiques que s'està estenent és la cobertura vegetal, o paillage. Consisteix a deixar el sol protegit per una capa de matèria orgànica, restes de poda triturades, herbes segada o paia d'arròs de l'Albufera, com fa José Antonio a Pedreguer. Aquesta capa fa diverses funcions al mateix temps. Protegeix el sol del sol, limita l'evaporació de l'aigua i manté la humitat durant més temps. També alimenta els microorganismes i evita que el sol quede nu després d'un desbrossament o del pas d'un ramat d'ovelles a la primavera. A més, aquesta cobertura ajuda a regular el creixement de la vegetació. En lloc d'una explosió brutal d'herba després de cada pluja, el sol troba un equilibri més estable. Els beneficis d'aquestes pràctiques apareixen sobretot a llarg termini. Amb els anys, la fertilitat del sol augmenta de manera natural. L'estructura es torna més estable. La terra reté millor l'aigua i resisteix millor l'erosió. Hi ha també un avantatge molt concret. Es redueixen molt les intervencions mecàniques. Menys passades de tractor significa menys consum de gasoil, menys temps de treball i menys despeses. En alguns casos, l'estalvi de carburant pot arribar fins al 50%. En el fons, la qüestió no és simplement llaurar o no llaurar. El veritable debat és com treballem el sol i fins a quin punt intervenim. Durant molt de temps hem pensat que l'agricultura consistia a dominar la terra, a forçar-la, a corregir-la constantment. Potser ara estem redescobrint una idea més antiga i més senzilla. La terra sap treballar sola. Si la deixem viva, la selva, si mateix, és una agricultura natural i autònoma. Al final, un gran vi no neix només del cep o del clima. Neix també d'un sol que respira i que està ple d'una vida invisible. I aquesta vida, encara que no la veiem, és probablement la primera artesana del vi. Salut i microbioma! I és moment d'estar units